Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Matí de divendres, a les portes d'un altre cap de setmana que s'espera amb temperatures força altes, segurament no tant com el pic de calor que vam patir fa uns dies, el passat cap de setmana. Avui, en aquest matí de divendres, aquí al Bon Dia Tarragona, volem parlar de platges, volem parlar del Servei de Vigilància i Seguretat de les Platges de Tarragona, que un any més anirà a càrrec de la Creu Roja. I avui en volem parlar amb el coordinador de aquest servei, que és el Nacho Cancio. Nacho Cancio, molt bon dia. Hola, molt bona, Ricard. Des de fa uns dies ja heu començat el servei, però només puntualment, com és també habitual, a la platja de la Rabassada i els caps de setmana, no? Ah, això mateix, com cada any, com bé dius, des del dia 15 de maig, només en caps de setmana i festius, fem servei de vigilància, servei de socorrisme a la platja de Rabassada els caps de setmana. I quan estarà el servei al 100%? I a partir del 16 de juny ja passem a fer la cobertura de manera diària, cada dia, i a totes les platges del municipi. Amb quin horari? Amb l'horari d'altres anys, de 10 del matí a 7 de la tarda, si no m'equivoco? Exactament, l'horari mantenim el mateix, de 10 del matí a 7 de la tarda, sí. Quants punts tindreu aquest any? Enguany ampliem i posem un punt de vigilància més a la Cala Jovera, fent un total de 18 punts de vigilància i socors. I quantes persones? De quant personal disposarà el Nacho Cancio al capdavant d'aquest equip del servei? Doncs uns quants. Enguany serem un total de 60 professionals per poder dur a terme tot aquest servei. 60 professionals per tot l'estiu i per tantes platges, em semblen pocs d'entrada, tot i no ser-ne un expert. Bueno, augmentem, crec que són 6 places respecte de l'any passat. Cada any augmentem 2-3 professionals més, entre socorristes, patrons, tècnics d'ambulància, operadors per gestionar les emergències. Anem creixent a poc a poc cada any. No sé si són suficients, però són els que ja ho sé, però us agradaria potser tenir-ne més? Sempre ens agradaria poder-ne tenir més, però sí, són suficients. Amb aquesta quantitat de persones es pot gestionar perfectament el servei. En qualsevol cas, per arribar a treballar en el Servei de Vigilància i Seguretat de les Platges de Creu Roja, hi ha unes proves, en vau fer una convocatòria, però necessiteu fer-ne una segona, si no m'equivoco, perquè no vau omplir les places. Sí, a la Creu Roja, a tot arreu, a tot Espanya, es fan proves de selecció, és marca de la Creu Roja el fer aquest tipus de proves, i aquestes proves es fan a nivell provincial. Nosaltres quan fem convocatòria és per recollir socorristes per tots els municipis de la província on gestionem platges. Aquí a Tarragona ja cobriríem servei, però a altres municipis no. Aleshores hem de fer una segona convocatòria per acabar de cobrir aquestes places. I quan es fa aquesta convocatòria? Doncs aquest dissabte, justament demà, faran les proves físiques i aquesta setmana, el dimecres, si no m'equivoco, van fer l'examen teòric. En qualsevol cas, són places que anirien per altres punts de la demarcació, no per Tarragona Ciutat, que ja estan les places, teòricament, les 60 places estan cobertes. Pot ser que algun dels socorristes que faci les proves ara, si treu millor puntuació i l'entrevista sembla ser millor que algun altre candidat de la convocatòria anterior, vingui aquí a Tarragona. De moment això, fins que no acabin i tinguem resultats, no ho sabem. Quin és el perfil habitual de la gent que treballeu en el servei de platges? Doncs ja des del típic estudiant que ha fet el curs de socorrisme universitari, no? I durant els anys dels seus estudis, els estius, aprofita per treballar, fins a ara cada vegada més gent que intenta dedicar-se durant tot l'any al tema del socorrisme, a l'hivern fent cursets de natació o piscines climatitzades, i a l'estiu tornen a les platges. Són els dos grans perfils que tenim. I quines són les feines que desenvolupeu, les diferents funcions o feines que heu de fer en el servei del dia a dia? Nosaltres sempre expliquem el servei com a servei de vigilància i socorrisme, no? Sempre posem-lo de vigilància davant perquè és el que més fem. Pràcticament el 90% de la feina del socorrista és vigilar. El típic que es queda assegut que no està fent res, no és que no estigui fent res, és que està vigilant, no ha de fer res més. I després, doncs, des d'assistències sanitàries, assistències socials, que fem a les diferents platges i els diferents usuaris que ens ho requereixin, i
com a qualsevol altra feina, doncs manteniment de les instal·lacions pròpies i del lloc de treball. Hem parlat de recursos humans i de recursos materials. Amb què compteu? Doncs nosaltres al servei disposem de tres motos aquàtiques de rescat, d'una embarcació semirrígida que la tenim a port, d'un vehicle 4x4 de rescat i d'una ambulància de suport vital bàsic exclusiva pel servei. I com és el dia a dia? Ens pots explicar una mica, sobretot a partir del 16 de juny, no?, que és quan ja tindreu tot l'operatiu en marxa i totes les platges, aquests 18 punts que ens comentaves repartits per un terme municipal que, recordem, el de Tarragona jo crec que és bastant complex, no? Perquè des de la platja del Miracle fins a la Mora o Tamarit hi ha moltes peculiaritats. Com us organitzeu en el dia a dia? Explica'ns una mica com ho fareu. Doncs nosaltres estem al lloc a les 9:50 ja, i primerament fem una obertura per emissora via ràdio, l'operador de sala, que tenim un operador de sala propi només pel servei, va preguntant a tots els llocs, a tots els socorristes, si estan al seu lloc i amb quin color de bandera obriran el servei. Així ens assegurem que a les 10 en punt tots els llocs estan operatius i si hi hagués qualsevol incidència doncs la puguem solventar el més aviat possible. I a partir d'aquí, doncs, a cada platja, els diferents llocs tenen els seus cronogrames, els seus quadrants per fer les rotacions de personal, les vigilàncies dinàmiques, els patrullatges, els temps de descans perquè els socorristes puguin dinar. Ho tenen tot bastant pautat. Si no hi ha res, doncs segueix la pauta i ja està. Que hi ha qualsevol incident, qualsevol emergència, el primer socorrista que ho veu ho comunica via ràdio i gestionem, doncs, si cal moure això, una moto d'aigua, doncs es mobilitza. Si cal mobilitzar l'ambulància, es mobilitza. Si he d'anar jo com a coordinador, perquè no és algo tan sanitari, és algo més de gestió, doncs hi va, cap problema. I així, doncs, fins a les 7 de la tarda, que fem a l'inrevés, en comptes d'obrir, l'operador de sala dona autorització per tancar via ràdio també. Tots els llocs tanquen i demà un altre dia. I quan aquest altre dia hi ha la previsió d'entrada és de mala mar, no?, de que pot haver-hi temporal, de que les previsions no són més aviat positives, sinó al contrari, actueu ja d'entrada, la previsió ja d'entrada actua d'una altra manera? No, nosaltres l'operativa és exactament la mateixa. L'única diferència seria que sí que avisem entre nosaltres mateixos, no? Ens avisem d'això perquè els socorristes es puguin mentalitzar, doncs que no podran estar tan a dins del lloc de socors, que hauran d'estar més a peu de platja informant a la gent perquè no estiguin a l'aigua en el cas de les banderes vermelles. Abans, quan parlàvem d'això, no?, de com es coordina el dia a dia del Servei de Vigilància i Socorrisme de Creu Roja, parlava d'aquesta extensió de tants quilòmetres de platja i de perfils tan diferents de platges. I ja teniu detectades algunes zones especialment de més risc pels banyistes? Sí, sempre hi ha algun punt a totes les platges que comporten un risc afegit, no? Per exemple, a platja de Savinosa, les roques que hi ha tocant al sanatori, quan hi ha mala mar, allí sempre es formen corrents i remolins perillosos, que de fet a la cartelleria de la pròpia platja està indicat com que sempre és una zona de prohibit el bany, no? Igual passa a la platja de la Mora, el tros que toca cap a la punta de la Mora, allí quasi sempre es forma un remolí, tot i que aquests 2-3 últims anys cada vegada va menys, però sempre hi ha aquests punts més conflictius, no?, que quan hi ha mala mar de seguida es nota el perill. I per l'experiència dels últims anys, noteu comportaments cada cop més cívics o a l'inrevés, o més incívics? Noteu cada cop que heu de fer sortides per decisions dels banyistes absolutament imprudents? Què noteu? Què palpeu? Hi ha de tot. No hi ha una pauta bàsicament d'un sol perfil. Depèn del dia, depèn de l'estat de la mar, perquè hi ha de tot. Hi ha dies que hi ha el grup de joves que va saltar de les roques i els vas avisar i no et fan cas i passen de tu, com hi ha dies que ve un grup de una despedida de solter que els hi vas a dir i no tenen cap problema i es comporten com correctament, no?
Hi ha de tot, això depèn, és una sorpresa cada dia. Però la principal imprudència, podríem dir, del banyista, o la principal actuació que heu de fer per socórrer un banyista que està en risc, quina és? La principal imprudència així més destacada, sobretot, és el tema del salt de roques, ja que hi ha moltes zones també que queden fora de la nostra vista, no? A la punta del Miracle, per exemple, cap a darrere, cap al Fortí, nosaltres allí no veiem res, si no anem expressament allí i no sabem que salten o no. No és que sigui un perfil que nosaltres haguem d'atendre sovint, perquè no s'acostumen a fer mal, però el risc hi és. I després, amb el tema de banderes vermelles, quan hi ha mala mar, clar, els socorristes informen que el bany està prohibit, però hi ha molta gent que bé perquè no fan cas, o bé perquè el socorrista no ha arribat a temps a informar-li, entren a l'aigua i el socorrista ha d'entrar per ajudar-lo a sortir perquè la persona no pot sortir. Com preveieu aquest estiu? O això és impossible? Nosaltres no fem una previsió directament com a tal. Sí que és veritat que el tema dels hotelers, no? Sí que preveuen que amb reserves i tal que aniran plens. Si el turisme ve fort, doncs és sinònim de que hi haurà gent a les platges i per tant nosaltres tindrem feina. Com més gent hi ha, més feina tindrem. Per anar acabant, una qüestió que no afecta directament a Creu Roja, que no és responsabilitat ni del Nacho Cancio ni de la pròpia entitat, però parlem d'horaris i parlem de la temporada en què feu el servei, no? Els horaris, ja comentaven, de les 10 del matí a les 7 de la tarda, però clar, segurament cada cop noteu més que quan vosaltres plegueu a les 7 de la tarda, o potser quan arribeu a la platja a les 10 del matí, ja hi ha molta gent. Seria convenient ampliar els horaris? Sí que és cert que, sobretot a la tarda, al matí potser no tant, a les 7 de la tarda quan marxem queda molta gent a la platja. Nosaltres, en dies de mala mar, sí que com paral·lelament gestionem un conveni amb Salvament Marítim, rebem alertes i avisos, dies de bandera vermella, per a les 7:15, 7:30, i que a la platja de tal hi ha algú amb problemes que no pot sortir, aneu cap allí. Però no és un número de vegades significatiu. Que estaria bé de fer-ho? Sí, estaria bé. Però aquí entren molts aspectes a tenir en compte i és decisió de l'Ajuntament. Sí, sí. No, ja deia que no era un tema de Creu Roja, en tot cas de l'Ajuntament, però sí que ens sembla interessant aquesta reflexió sobre l'horari i fins i tot sobre la temporada, perquè en un context de crisi climàtica, de canvi climàtic, i en fi, l'evidència més gran l'hem tingut en els darrers dies, no? Amb el cap de setmana passat, la setmana passada, amb aquelles temperatures extremes que semblaven de ple mes de juliol, amb les platges, m'imagino, molt plenes, i sense servei de Creu Roja, només a la platja de la Rabassada, com comentàvem al principi de l'entrevista, el dissabte i el diumenge. Per tant, la reflexió, insisteixo, encara que no sigui cosa vostra, faria pensar que els ajuntaments, si fos possible, hauríem d'ampliar la vostra feina, no? Sí, a nosaltres ens agradaria, també facilitaria que la gent passaria de tenir 3 mesos de feina, potser 4, no? Facilitaria les coses a l'hora del personal. I, evidentment, doncs, com a servei per la població, pels usuaris, seria molt millor. Clar, però noteu aquesta necessitat. Per exemple, el cap de setmana passat, m'imagino que només estàveu al punt de la Rabassada i la platja devia estar ben atapeïda. Sí, i nosaltres amb la moto vam fer algun patrullatge per veure les altres platges i doncs, efectivament que també hi havia gent, no? No vam rebre cap avís d'altres platges, que altres vegades sigui a través del 112, doncs rebem avisos d'altres platges. Per sort la setmana la meteo va estar tranquil·la i es podia gaudir del sol i sense problema, no? Sí que és veritat que al final interessaria intentar allargar el calendari i al igual que l'horari, però bueno, com he dit, són molts factors a tenir en compte i no només l'afluència de gent, hi ha altres coses darrere que també s'han de mirar. En fi, amb aquestes reflexions ens quedem pensant en horaris i en situacions com la del canvi climàtic. Aquest cap de setmana sembla que tornarem a tenir temperatures no tan altes com la setmana passada, però sí bon temps en general i segur que hi haurà una afluència important d'usuaris a les platges. Però avui del que hem volgut parlar
parla és d'aquest servei de vigilància i socorrisme de Creu Roja, que ja ha començat a Tarragona Ciutat de manera provisional, podríem dir, només a la rebassada, els caps de setmana, i que a partir del 16 de juny ja serà tots els dies, de 10 del matí a 7 de la tarda, en 18 punts repartits per tot el litoral de Tarragona. El coordinador d'aquest dispositiu és el Nacho Cancio, que avui ens ha acompanyat al programa. Nacho, moltes gràcies, moltes felicitats, bona feina, que vagi bé la temporada. Gràcies a vosaltres, també. Gràcies a Nacho Cancio, el coordinador d'aquest servei de Creu Roja a les platges de Tarragona, que avui ens ha acompanyat al Bon Dia Tarragona.